No està recto. La. Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes una altra vegada al meu canal. Fa molta calor, és final de l'estiu i a part de fer calor, ja tocava per fi vídeo explicant alguna cosa d'algun tema d'actualitat, d'aquests que m'agraden a mi, una mica polèmics. I com no, doncs el tema que porto és el trending topic de finals de l'estiu, que no és un altre que la rebaixa o la gratuïtat de les tarifes de transport públic que entra en vigència a partir de l'1 de setembre i fins al 31 de desembre del 2022. Per a aquelles persones que no miren les notícies, estan de vacances o simplement viuen desconnectades del món que ens envolta, senyors i senyores, estem davant d'una crisi climàtica sumada a una crisi energètica que se suposa que està agreujada per la guerra d'Ucraïna. Hi ha hagut una pujada dels carburants i de les fonts d'energia en general. Resulta que davant d'aquest panorama els governs es reuneixen per pensar quines són les estratègies o què podem fer per ajudar als nostres ciutadans i ciutadanes, sobretot què podem fer per ajudar a les famílies. Al nostre país, el govern d'Espanya va aprovar un seguit de mesures per fer front a aquest context de crisi. Una de les mesures que es van prendre va ser subvencionar els carburants, que dius, LOL! Però això dona per un vídeo a part, perquè aquest tema té molta teca i jo la veritat tinc intuïcions però no tinc una opinió superconsolidada sobre això. Però el cas que si estem en un context de crisi climàtica i crisi energètica i se suposa que ens havíem compromès entre totes a descarbonitzar les nostres ciutats, o això és el que havíem dit a Glasgow, com és que no estem subvencionant el transport públic? Així que també les usuàries li podríem dir a Pedro Sánchez perdona, haz una rebajita, ¿no? Y Pedro Sánchez va dir, claro que sí, guapi. Haz una rebajita, claro que sí, guapi. Chic para mí, chic para mí. I dit i fet, efectivament, tenim des de l'1 de setembre fins al 31 de desembre bonificacions del 100% i del 50% i del 30%. És un embolic que lo flipes, però el cas és que tenim gratuïtat d'alguns serveis de transport públic i reduccions amb altres, en funció de qui té les competències, no sé què. Això varia en funció de la comunitat, un guirigall. La meva intenció amb aquest vídeo no és ni per asomo explicar-vos com aconseguir aquests tíquets, perquè això és una feina que ja s'està fent molt bé des de TikTok. ¿Quieres gratis el transporte público de septiembre a diciembre? Pues lo vas a poder solicitar el lunes. Pásaselo a todo el que quiera transporte gratuito. Sinó que més aviat jo el que vull és plantejar quin tipus de conseqüències pot tenir una mesura com aquesta. Diguem-ne que a priori aquesta mesura en nuestra cabeza suena espectacular. Claro que sí, guapi. Chic para mí, chic para mí, chic, chic, chic para mí, chic para ti. Perquè d'una banda reduïm els costos de transport públic en el pressupost de les famílies i per tant compensem a l'usuari de transport públic igual que hem compensat a l'usuari de cotxe que li hem subvencionat també la gasolina. D'altra banda està pensat perquè sigui una palanca de canvi que faci augmentar la demanda de transport públic, és a dir, que el fet que sigui més barat faci atractiu el desplaçament en transport públic atraient a persones que abans no ho utilitzaven. I durant aquests 3 mesos se n'adonin que anar en Rodalies és una experiència còmoda, que s'hi pot arribar igualment i que acabin generant aquest hàbit, que com he explicat alguna vegada, els hàbits en mobilitat és de les coses més difícils d'aconseguir. Què passa? Que quan parlem de mobilitat, aquesta sabidoria popular de causes-conseqüències, de si faig això, passa l'altre, no sempre són certes. No són gaire de fiar. Us en recordeu d'aquell vídeo que si poso més carrils el trànsit no té per què ser més fluid? Sempre hi ha matisos, sempre hi ha coses que no estem tenint en compte, sempre hi ha conseqüències que no estem valorant. El cert és que això de la gratuïtat del transport públic és un gran issue, és un temón de les estudiants de la mobilitat. Hi ha diversos experiments arreu del món, a ciutats com Tallinn, Melbourne, Nova Delhi, a regions com a Polònia, a països com Luxemburg, que des de fa temps han implantat aquest sistema de tarifes gratuïtes de transport públic, amb els pretextos de reduir les congestions, treure cotxes de la ciutat o garantir l'accés al transport públic a les persones més vulnerables. Després d'aquests experiments, i encara ara, continuen havent un munt d'estudis que volen analitzar què passa quan posem gratuïtat en el transport públic. Una reflexió molt comuna entre els experts i les expertes és que en el fons defensar la gratuïtat del transport públic no és defensar el transport públic. Que dius, com pot ser? Perquè en el fons, clar, si m'ho han posat gratis perquè la gent hi vagi, què està passant, no? Per què?
Bueno, és que per això estem els científics i les científiques, les ciències socials, que estudiem aquestes coses. Perquè hem d'analitzar les nostres ciutats. Són uns laboratoris. Així que a continuació us posaré fins a 6 arguments de per què la gratuïtat del transport públic no sempre és la millor de les idees. El primer argument clau és que un canvi a les tarifes no necessàriament s'ha de traduir en un augment de la demanda del transport públic. I obro parèntesi per aclarir què és això de l'oferta i la demanda. Els que haureu estudiat economia a batxillerat segur que us sona el típic gràfic. Quan parlem d'oferta ens referim doncs, a l'oferta de mitjans de transport disponibles, és a dir, el bus, el metro, la rodalia, La Rosalía. el ferrocarril, el tramvia i l'oferta, a part de ser el propi mitjà en si, ho composen totes les característiques de l'oferta. És a dir, el cost, els horaris, la freqüència, etc. I la demanda doncs, són les persones usuàries del transport públic o potencials usuàries. Doncs alguns experts i expertes diuen que modificar l'oferta mitjançant la reducció o la gratuïtat de la tarifa, a curt termini doncs, potser sí que fas doncs, aquest efecte llamada de que tothom vol utilitzar el transport públic perquè és gratis o perquè és molt barat, però que a llarg termini doncs, realment no varia gaire el número d'usuaris. I és que l'argument és que en el fons no només el preu fa variar la demanda de transport, sinó que hi ha altres factors molt més importants, com ara, per exemple, els horaris, la freqüència de pas, que sigui un transport còmode, segur, fiable, que no et deixi tirat com una rata. I poso un exemple personal per il·lustrar això. Jo, quan faig classe a la universitat, he d'estar a la uni a les 8:30. Què em passa? Doncs que o arribo super d'hora agafant 2 trens abans, és a dir, a les 7:40, quasi 50 minuts abans de l'hora de la classe, o arribo a les 8:15, 8:20, de manera que ja no arribaria a la classe. Per tant, per molt que facin gratis o per molt que facin més barat el transport, a mi m'és igual, perquè jo necessito estar a les 8:30 a classe. Per tant, a mi el que m'empujaria a utilitzar el transport públic és que hi hagués més freqüència o que hi hagués un horari que em convé. Ja pot ser tot lo barat que tu vulguis, que si no arribo a l'hora hauré d'agafar el cotxe. O, per exemple, molts usuaris que canviarien a transport públic si fos còmode, és a dir, si poguessis anar assegut, si tingués wifi, poguessis treballar, l'experiència de viatge fos molt millor que anar com una sardina en lata quan vas a treballar o quan surts de treballar, perquè és que així ja comences fatal i acabes fatal el dia. Un segon argument que es dona és que potser efectivament aconsegueixes augmentar la demanda de transport públic, però no aconsegueixes treure cotxes de la carretera. Si us en recordeu, en el mateix vídeo anterior que us esmenava abans, us vaig explicar aquest concepte de la demanda induïda. Així que si no heu vist el vídeo, no sé què espereu. Així que recuperem aquest concepte. La idea és que quan toques algun element de l'oferta, doncs també canvies la demanda. Però canvies la demanda de tots els transports. Llavors és possible que sí que tinguis més usuaris de transport públic, però no perquè vinguin del cotxe, sinó perquè és gent que utilitzava els modes actius, és a dir, caminar o en bicicleta. És el que s'anomena demanda induïda no desitjada. I poso un altre exemple personal. Jo que agafo el metro a la parada de Rambla Just Oliveres, doncs potser per anar a la parada d'abans, a Can Serra, o per baixar la Rambla i anar a Avinguda Carrilet, doncs uns trajectes que duren aproximadament uns 8 minuts caminant, doncs els faria en metro. Porque claro, como es gratis... Chic para mí, chic para mí, chic, chic. Per què no desitjada? Home, doncs perquè ja portem una vida prou sedentària, que és un dels problemes de salut més heavies que tenim. Si a sobre traiem una de les principals fonts d'activitat física que tenim, que és la nostra mobilitat quotidiana, els desplaçaments que fem a peu, doncs imagina't. I tu com a alcaldessa de la ciutat o com a governador, doncs no vols que la gent deixi de moure's. I no només això, sinó que estem col·lapsant un servei per una persona doncs, que agafa el transport públic per desplaçaments que podria fer caminant o en bicicleta. El tercer argument és de caire econòmic. Que el bitllet sigui gratis no vol dir que el servei ho sigui. Tots i totes ens podem imaginar el que suposa una infraestructura doncs, a nivell d'inversió, de temps, de material i, òbviament, d'un cost econòmic. Això val diners. I clar, el fet de que deixem de pagar el transport públic, doncs, ojo, perquè estem deixant de recaudar uns diners que podríem estar invertint en la millora d'aquest servei. I això em serveix per saltar al següent argument, que és en termes de justícia. Com deia, tota infraestructura de transport té un cost, val uns diners. I, de fet, el transport públic ja està subsidiat. Els usuaris no paguem el total que valdria el bitllet, sinó que paguem una proporció
relativament baixa. Sobre com haurien de ser els sistemes tarifaris perquè siguin justos, doncs dona també per un altre vídeo. Hi ha moltíssimes formes de fer-ho i moltes ciutats ho fan de manera molt diferent. En alguns llocs doncs, pagues en funció de la distància del trajecte, altres va per zones, altres doncs, pagues per trajecte, altres tenen una tarifa plana i també doncs, aquells sistemes tarifaris que volen ser equitatius doncs, estableixen unes tarifes diferenciades doncs, en funció de diversos col·lectius socials que a priori doncs, necessiten més ajuda, ja sigui doncs, joves, estudiants, gent gran, gent amb risc d'exclusió social. Però en canvi, quan apliques una rebaixa del transport públic com la que s'està aplicant o directament la gratuïtat, fas que una persona que viu a Pedralbes que té uns ingressos molt alts pagui el mateix import pel mateix bitllet que una persona que viu al barri de la Florida amb uns ingressos molt més baixos. I per tant, aquestes mesures, quan no són progressives, doncs bueno, no se sap fins a quin punt aquí estàs beneficiant més. Entre altres coses perquè aquest de Pedralbes no necessita tant el transport públic i segurament cobrirà molts dels seus desplaçaments amb la seva moto Ecultra. I el dia que vulgui agafar el metro, puguem pagar perfectament el cost del metro, doncs pagarà el mateix preu que tu. Quina calor! I em queden 3 arguments. El 5è argument, doncs podríem dir que és, no sé, més de filosofar, més teòric. O no, no ho sé. El 5è argument és que se li ha de posar preu a les coses. En el fons, posar un preu és posar en valor. Les coses quan no es paguen es deterioren. Tu com a usuari, quan tu pagues per un bitllet, et veus amb el dret d'exigir doncs, que tingui una certa qualitat. Però clar, quan ho dones per sentat i és gratis, doncs les coses s'acaben deteriorant. Què passa? Que qui no necessita el transport públic en el seu dia a dia, qui pot prescindir d'ell, doncs ja li és igual que es deteriori. Però la resta dels mortals que sí que el necessitem, doncs hauríem d'estar a tope per exigir la qualitat, però no la gratuïtat. I el 6è i últim argument que jo exposaré és que això de la gratuïtat del transport públic es pot utilitzar com una eina política bastant perillosa. I hi ha molta gent a Twitter que ens està avisant, i jo també us aviso. Això és una cosa que ha fet sempre la dreta. Baixem menys impostos, recau menys a l'usuari, però al final després ens oblidem dels serveis públics. O sigui, pan para hoy y hambre para mañana, perquè un cop tinguin els teus vots s'oblidaran del transport públic. Recolliran els vots i faran xic para mi, Chic para mí, chic, chic. Aquest discurs de la gratuïtat del transport públic és xungo. El que ens preocupa és que també ho estan fent les forces progressistes, que, bueno, podem pensar que és de bona fe perquè, bueno, doncs sí que hi ha una intenció de millorar el transport públic, no sé què, però ojo perquè estàs col·locant un discurs de la gratuïtat per sobre de la qualitat i ens estan guanyant el discurs. Vés a saber com ens trobem les rodalies, ja veuràs. Aviam, potser ara sembla que estic en mode alarmista, però crec que sí que és veritat això que hem de posar per davant el discurs de la qualitat, de la justícia en el transport públic, l'accés universal per sobre de la gratuïtat, perquè és que els usuaris del transport públic és que sortirem perdent, us ho dic. Anem a fer una mica de closing, com sempre, unes reflexions finals per no acabar amb el desastre. Aviam, què diuen els experts i les expertes? No és el tot o res el blanc i negre, com sempre. Hi ha casos i casos en què potser sí que funciona això de la gratuïtat del transport públic. Se comenta que a les grans ciutats doncs, no serveix de gaire, sobretot perquè això es diuen, no?, que és part de la solució. És a dir, no augmentarem els usuaris i les usuàries de transport públic només amb la gratuïtat, sinó que, doncs, per exemple, hem de fer més difícil l'accés a les ciutats en cotxe, peatges urbans, es podria, per exemple, invertir els diners de penalització del cotxe en invertir en transport públic. Hi ha moltíssimes fórmules i us deixo alguns links aquí als comentaris d'entrevistes que m'han inspirat per fer aquest vídeo i que donen doncs, més exemples i més solucions. Llavors vull acabar aquí ja, estic contenta si heu arribat fins aquí, sobretot perquè tindreu bons arguments per discutir amb les vostres famílies i els vostres amics i amigues quan esteu al bar o als menjars familiars. Sempre hi ha coses que em deixo, sempre ho penso després de l'edició, bueno, fem el que podem i ens veiem en el proper vídeo. Per cert, mireu aquestes ulleres noves, no m'heu dit res. Haz una rebajita. Claro que sí, guapi. Chic para mí, chic para mí, chic, chic, chic para mí, chic para ti.